La temàtica referent al que està passant a Haití ens ha copsat els darrers dies, no només en l'actualitat general, sinó també vam fer ressò des d'aquí, des de TV Cardedeu. Avui, per exemple, entrevistarem a Nati Bautista, que és coordinadora de Creu Roja de la comarca del Vallès Oriental, i ella ens parlarà de quina és l'acció concreta de Creu Roja en estats d'emergència o en situacions com la que ara està vivint aquest país haitià. Nati, bona nit. Hola, molt bona nit. Explica'ns una mica quines són les tasques de Creu Roja, quin és el fonament de Creu Roja quan hi ha un accident, devastacions com les que hi ha hagut. Bueno, en principi, la missió de l'entitat de la Creu Roja és estar al costat de la població en situació de vulnerabilitat, dels més vulnerables, tant a nivell local, nacional, internacional, com en aquest cas. Llavors, aquest fet fa que amb una emergència d'aquest caire, doncs, també hem d'estar actius, com no. I quines són les... O sigui, en el moment en què es connecta aquestes alarmes, no? Quins són els protocols que dintre de Creu Roja fan encenent? Vale, doncs com a Creu Roja som una entitat que estem ubicats arreu de tot el món. Això ens dona uns avantatges molt grans. Vol dir que les nostres contraparts a l'hora de treballar sempre són els companys de la Creu Roja. En aquest cas, doncs, la Creu Roja haitiana. Quan surt una emergència, una catàstrofe, com ara un terratrèmol o fa uns anys el tsunami, perdoneu, doncs la primera Creu Roja que s'activa és la pròpia d'aquell país, que és qui ha patit també, no? En aquest cas, el terratrèmol. Llavors, hi ha tota una maquinària, que en aquest cas s'activa la Federació Internacional de Creu Roja, on hi ha una crida a totes les Creus Roges d'arreu del món per valorar quines tenen les capacitats de reacció més ràpides. Llavors, tothom es posa en contacte, activa tota la seva maquinària a nivell d'especialitats, des de equips de sanejament, equips d'aigua, equips de salut. Llavors ens coordinem entre nosaltres, comencen a arribar avions, comencen a arribar ajudes en aquell país, però sempre ens coordinem amb la Creu Roja, en aquest cas haitiana, que és qui coneix el territori, qui coneix on estan les zones més afectades, coneix l'idioma i coneix què és el que hem de fer, i són els que són els protagonistes en aquest cas de l'acció. El que passa és que ens anem ajudant entre tots. A partir d'aquí hi ha diferents fases d'acció. Hi ha una primera fase que és donar ajuda vital a nivell de, doncs, o bé rescats, sobretot el tema d'aigua potable, sanejaments, donar estris, toldos, ajuda d'emergència. I després ja vindria una segona fase, que és la fase de reconstrucció, on s'intenta ajudar més amb tema de construccions ja dels edificis, de les escoles, a ajudar una mica tot el tema que és l'economia del país i enfortir també a la Creu Roja, que en aquest cas, doncs, haitiana, que també ha tingut les seves carences arrel del desastre. Perquè Creu Roja des d'allà, una miqueta què és el que està fent? O sigui, m'estaves comentant sanejament, no? O sigui, sí. Si has de donar primers auxilis... Actualment, com a Creu Roja espanyola, ara ja anem aterrant, s'han enviat 5 avions a Haití, dels quals el primer que va arribar va sortir d'aquí, de Creu Roja Catalunya, on es fa un enviament de material d'emergència. Normalment no s'arriba amb aliments, o són aliments molt bàsics, perquè intentem que els aliments es comprin en els llocs més propers. Pensa que al costat també està la Creu Roja de la República Dominicana i són els primers companys que han anat, no? El que portem són, sobretot, uns dipòsits per posar aigua potable, uns toldos de plàstic per poder cobrir, uns estris de cuina molt, molt bàsics i tema de salut i de sanejament. També s'han enviat potabilitzadores d'aigua, això considerem que és fonamental. Una potabilitzadora d'aigua dona aigua per 15.000 famílies, per 15.000 persones en un dia. I això és fonamental perquè s'ha de donar aigua potable tant a les persones com a dintre dels hospitals, com amb els llocs de salut que s'estan activant en hospitals de campanya improvisats. Llavors, aquesta és la primera fase més emergent, i ara mateix Creu Roja és en el que estem treballant ben bé. A nivell de tota l'ajuda humanitària que s'està desenvolupant a Haití, actualment la Creu Roja està tenint el 75% de necessitats d'aigua potable. El 75% d'aigua potable els atén Creu Roja, amb aquests dipòsits, amb aquests tons... No només Creu Roja espanyola, sinó tota la Creu Roja, tot el moviment internacional. I suposo que per això heu de treballar en xarxa constantment, sí, no?
Sí, pensa que, per exemple, doncs, hi ha uns equips que són els... Hi ha cinc especialitats d'equips de resposta immediata, que es diuen EROS. Hi ha el de logística, que és el de repartir l'ajuda humanitària. Hi ha un altre que és el tema d'aigua i sanejament, el tema de potabilitzar aigua i distribuir aigua potable a les persones. Hi ha un altre que és el de telecomunicacions, també, perquè, clar, totes les comunicacions s'han destrossat i s'han d'activar. Hi ha un altre que és de suport psicosocial, i ara fa molt poquet ha anat un grup també d'aquí de Creu Roja Espanyola i hi ha companys d'aquí de Creu Roja Catalunya que han anat a donar suport. Són companys que van estar, per exemple, quan va haver el tema de l'11M, que van estar allà a Totxa també, i bueno, gent especialitzada en resoldre tot això. De tot això estem parlant de treballadors o voluntaris de Creu Roja? De tot això estem parlant de treballadors. ¿Vale? Aquí és un tema que la cooperació s'ha professionalitzat, però és que és normal, perquè es necessiten perfils molt específics, i això no vol dir que una persona amb bona voluntat vulgui arribar a poder fer aquestes coses. El que passa és que, bueno, has de fer la teva formació, has d'aprendre una sèrie de mínim, de conèixer el respecte a treballar en un país. Nosaltres no anem allà a solucionar ni a arreglar res, vull dir, ja saben el que necessiten, i en tot cas som un suport puntual per ajudar. I a vegades, amb bona intenció, espatllem més. Llavors, sí, els delegats que han anat són professionals, i el tema és que cada cop hagin d'anar-hi menys expatriats, que la gent d'allà es pugui anar solucionant també la seva situació amb professionals locals. Per això el sentit de que Creu Roja des d'allà també sigui una mica el que vagi demanant, gestionant i exacte, dient que és el que més són els protagonistes. Imagina't que passés alguna cosa aquí, no? I aquí també tenim Creu Roja, i que vinguessin els companys de la Creu Roja d'un altre país. Bueno, doncs lo lògic és que som nosaltres qui coneixem els nostres municipis, la nostra xarxa de comunicacions, els nostres contactes per activar tot un tema, i lo lògic és que ells venen a ajudar-nos, però som nosaltres els que sabrem cap a on hem d'anar. Doncs això també passa a nivell internacional. Per sort, tenim companys de Creu Roja i Tiana que coneixen millor que ningú el seu país, i els seus barris, les seves carreteres i la seva població, i nosaltres no hem d'anar ja a dir-los com s'han de fer les coses.